Teatre de Pas som una companyia que en aquest cas presentem a la mostra Tisner de Cotxeres Borrell, una obra que ha sortit bastant dels assajos. Llavors hem plantejat uns jocs en els assajos a partir dels quals ha sortit dos personatges, que en aquest cas són el Pol i el Pau, dos estudiants que comparteixen una habitació en una residència d'estudiants i que per matar les hores tenen un joc que alternativament es van com posant a prova, no? Petites proves que un fa de rei i l'altre ha d'obeir les seves ordres. Quines són les vostres ordres, oh il·lustríssim príncep D? Vull acabar el reportatge fotogràfic. Quin reportatge fotogràfic? El teu. Em vols fer més fotos? Sí. Però si me n'has fet a tots colors. A dormint, a estudiant... Però no n'he fet cap nu. Què? Nu, despullat. Vols dir pilotes? Sí. Ni ho somis? Sí. Sí, en català. Sí, en castellà. T'has vist? Bona tarda, què tal? Yo lo veo complicado. Lo veo... Bueno, antes hemos estado hablando de esto. Sí, antes hablábamos porque realmente... Ella no lo ve así. Bueno, lo vemos diferente. A Yo pesar que... de la... Bueno, perdón, sigue. Ah, sí, clar, l'anunci, sí, home, sí. Bé, doncs suposo que el meu pare ja t'ha explicat com funciona tot. M'ha dit que baixi, que tu m'ho explicaries. Ah, molt bé. Els has vist els peixos a les peixeres, és l'obra que presentem a la mostra. És una obra que té dues trames, hi ha una trama principal, que és la del llibreter, que és un noi que té la seva nòvia, que treballa en una llibreria molt petitona, però que ell se sent molt a gust amb el que està fent. El problema és que el seu pare vol que vagi a l'estranger, que aprengui a gestionar grans empreses i muntar com una superempresa. Això a ell li crea un conflicte perquè, per una banda, el que vol ell és diferent del que vol el seu pare, a més el seu pare tampoc no li fa gràcia que estigui amb aquesta noia, que és una actriu, i això li crea tot un conflicte en aquest personatge. T'ho juro, perquè si tothom m'ho diu, jo sóc la més petita però sóc la més centrada. Se'm nota, no? ¿Lo dices en serio, esto? Claro. ¿Estás en serio? Sí. Nosotros vamos a presentar en el laboratorio Tisner. Presentamos Historias de Cambio. Historias de Cambio es un proyecto que empezamos hace casi un año. La intención de este proyecto es un poco como el trabajo cotidiano e interior de cada uno de los intérpretes que somos dentro de la compañía. Y jugamos un poco con este momento del dormir, del soñar. Tenemos como escenografía unos cojines. Hola, mamá. No, vale. ¿Qué pasa? Vale, vuelvo a empezar. Mira qué pasa. Disculpe, ya. Voy a cuidar a la señora Sánchez. Habrá de esperar el seu torn, pero creo. Es que la señora Sánchez es la meva germana o usted se ha equivocado. No sé qué vol dir això. Aquí posa clarament Miguel Ángel Sánchez Dufre. Perdoni, eh? La companyia Relapsus en coproducció amb On Stage, som dues companyies juntes, presentem Calla, un espectacle de nova creació, i és una dramatúrgia que parla sobretot de la història de dos homes, una parella homosexual, i d'un maltracte, físic i psicològic, una degradació d'una relació, acompanyat des del punt de vista també del personatge femení, que és una amiga de la parella,
i que d'alguna manera forma part de la nostra mirada. Aquells que de vegades des de fora podem intuir que en una relació hi ha coses que ja no s'han de justificar o excusar, però que moltes vegades callem. No? I darrere d'aquest silenci és el que diem. Hi ha qüestions íntimes, però també hi ha qüestions que ens importen a tots. Hola, somos como vacas sin cencerro. Bueno, som la companyia Mentiras de Verdad i estem preparant aquí a la Tisner domèstica. I que parla una mica d'una parella en un context de crisi, un home que bueno, s'ha tirat a la beguda i parla dels... És una obra molt intimista, però que reflexa, diguem-ne, un context de crisi social pues, molt ampli. I en aquest sentit, una obra bastant contemporània. Je ne veux pas travailler. Je ne veux pas déjeuner. Je veux seulement oublier. Et puis... Como... Eso es esquizofrénico, o sea... ¿Cómo está? Arriba la barca de Santa Isabel. Yo como soltera puedo tomar decisiones en cualquier momento y se disparan ante no ser menos mujer porque ella ha decidido no tener hijos. Es más, en el fondo creo que le hago un favor a la evolución tener hijos, por Dios. Pánico escénico, visiones íntimas de la crisis de reproducción. Es un texto de una dramaturga suiza llamada Miriam Neihardt y va justamente de ello, de la crisis de reproducción. A partir de la crisis de pareja, los conflictos que genera esta crisis de pareja, la necesidad o no de constituir una familia, pues, o de tener hijos o no tenerlos, y las necesidades actuales, digamos, dentro de distintos países. Hay personajes que hablan de alguna realidad en Brasil, hay personajes que están situados aquí en España, hay personajes que están, bueno, en distintos sitios del mundo. Bueno, somos Menchu Montse, de la compañía Como Vacas Sin Cencerro, y presentamos el proyecto Cistitis, aquí en el espacio Tisner, que este año no estaremos aquí por problemas personales, lamentablemente. La obra... ¿De qué va Cistitis? La obra va sobre tres mujeres en puntos cruciales de su vida, cada sí. Una a su rollo, que tienen en común, pues eso, que tienen una cistitis, pero ya no es tanto la cistitis física... Físicamente hablando, sino que como la tienen, la infección la sí. Tienen también... Sino como una cistitis personal. Bueno, como una metáfora de en el momento en que se encuentran. Exacto. De transformación en sus vidas. Estos personajes están rodeados de otros tantos personajes que lo, tanto hombres y mujeres tal, que lo interpretamos las tres, todos. Todas hacemos todo.